Xalans, Castelló de la Plana, si més no també, han registrat durant aquest cap de setmana la temperatura més alta en el pic de l'onada de calor. Xalans, 45,7, Castelló, 42, alguna dècima. Dénia, Bicorb, Ares dels Olms i Assuévar han patit incendis forestals malgrat haver decretat a la Generalitat Valenciana el tancament de parcs naturals, pistes forestals i rutes boscoses. Les ràfegues de vent fortes han fet caure una roda de fira de grans dimensions a Gandia com a conseqüència d'un esclafit tèrmic que també s'ha produït a Almansa i Albacete, que tinguem notícia. Un terratrèmol de magnitud 7,2 deixa massa morts i excessives destrosses a Haití mentre els talibans ocupen la capital de l'Afganistà i aviat imposaran la seva dictadura de silenci i de terror. Ara transitem, així, per la festivitat de Sant Roc, durant els 521 dies de pandèmia i endavant amb les atges.